Nacional d'Aigüestortes i Estany de Sant Maurici és un parc nacional de l'Alt Pirineu, l'únic que hi ha a Catalunya. Administrativament, està dividit entre les comarques de l'Alta Ribagorça, el Pallars Sobirà, la Vall d'Aran i el Pallars Jussà. Fou declarat parc nacional el 21 d'octubre de 1955, el segon parc nacional dels Pirineus, després del d'Ordesa i Montperdut, amb una superfície total de 41.852 hectàrees. És el tercer espai protegit més gran de Catalunya i el cinquè parc nacional més gran d'Espanya. Destaca el seu relleu abrupte, amb valls en forma d'U, circs glacials, estanys congostos i tarteres, que són l'herència de l'acció erosiva de les glaceres del Quaternari, majoritàriament sobre granit, però també pissarres, esquits i roques calcàries. La major part del parc es troba damunt dels 1.000 metres, amb alguns pics que superen els 3.000, entre els quals el més alt és el Comaleformo, de 3.033 metres. La vegetació forma un mosaic divers, típicament pirinenc, compost per fagedes, boscos mixtos, caducifolis, bedollars, pinedes, matollars i torberes. Els grans desnivells que presenta fan que hi hagin diferents ecosistemes, prats, conreus i boscos caducifolis a les cotes més baixes, boscos de fulla perenne a les cotes mitjanes i prats i rocalls d'alta muntanya a les cotes més altes. El parc conté també una elevada riquesa criptogàmica i briofítica, amb un total de 1.940 espècies de flora, 54 de les quals estan protegides. La fauna és la pròpia de l'alta muntanya pirinenca, tot i que a les zones més baixes penetra la fauna mediterrània. La componen un total de 340 espècies de vertebrats, de les quals 173 es troben protegides, algunes d'elles amenaçades. D'entre les espècies amenaçades o rares, destaca el trencalòs, l'àliga daurada, el gall fer, la perdiu blanca, el mussol pirinenc, la perdiu serra, el pelarroques, el milà reial, l'ermini,
el masquerra, el tritó pirinenc i la sargantana pirinenca. D'entre els animals més habituals, destaca l'isard pirinenc. Cada any, el parc és visitat per una mitjana de 400.000 persones i l'any 2015 aquesta xifra va ser de 525.067 persones, amb un increment del 8% respecte a l'any anterior. Pel que fa a la procedència, un 80% correspon a turisme nacional, mentre que el 20% restant és representat majoritàriament per visitants d'Israel, França, Holanda i Alemanya, entre d'altres. El parc té 41.852 hectàrees de superfície, dividides en dues zones de protecció diferenciades. La zona interna és íntegrament als municipis de la Vall de Boí i Espot. En els vessants de Boí hi hem de distingir la vall del riu de Sant Nicolau i la capçalera de la vall de la Noguera de Tor. Entre els estanys Llong i Llebreta, el riu de Sant Nicolau forma el característic meandres que donen el nom d'Aigüestortes. Aquests meandres, que no són exclusius d'aquest lloc, es formen en llocs plans, on antigament havia existit un estany i que s'han anat omplint a poc de sediments. En el vessant d'Espot es troba el riu Escrita i l'estany de Sant Maurici. En aquest estany, com molts altres dels Pirineus, es va construir una presa per poder-ne treure més rendiment hidroelèctric. El llac es troba sota els imponents encantats. Aquest conjunt, format per l'estany de Sant Maurici i els Encantats, és l'altra de les estampes característiques de la bellesa del parc i és el motiu que apareix al logotip del parc. La zona perifèrica inclou els municipis de Viella i Mitjaran i Nou Aran, a la Vall d'Aran, de Vilaller i la Vall de Boí, a l'Alta Ribagorça, la Torre de Cabdella, al Pallars Jussà, i Espot, a l'Alt Àneu, Esterri d'Àneu, la Guingueta d'Àneu i Sort, al Pallars Sobirà. Aquesta zona perifèrica es troben indrets de gran bellesa i valor naturalístic, com el bosc de la Mata de València,
les valls de Gerber i Cabanes, el circ de Colomers, el circ de Saboredo, la ribera de Balanties, la vall de Besiberri, els estanys de Candella, el pic de Montardo i molts d'altres. A les valls baixes, fins a uns 1.500 metres, trobaríem majoritàriament boscos caducifolis, amb roure martinenc, freixa, faig o avellaner. Aquests llocs, però, són els que han estat més alterats secularment per la mà de l'home i moltes vegades estan ocupats per prats de dall o de pastura, matollars dominats pel boix o boscos secundaris de pi roig. Amb alçada des dels 1.500 metres fins més amunt dels 2.000 metres, entrem al domini de les pinedes de pi negre. A l'estrat abrusiu de les pares més obagues viuen el naret i el nabiu. La bruguerola i el ginebró prefereixen indrets més assolellats. En els prats alpins, per sobre dels 2.300 metres, on ja no poden créixer els boscos, es pot trobar nombroses espècies de flora alpina, per exemple, la genciana alpina. Part de les espècies del parc són endemismes pirinaics, en sentit ampli. Al voltant del 100% tenen distribució estrictament boreoalpina o articoalpina i van arribar als Pirineus durant les darreres glaciacions. El refugi d'Estanllong es troba emplaçat a 1.985 metres d'altitud, situat a l'oest del desguàs de l'Estany Llong i al nord-est dels prats d'Aiguadaci. El refugi és obert únicament quan està guardat.
El petit refugi de la centraleta supleix aquesta funció. Per anar-hi, cal seguir la pista forestal que neix al costat de la parada del servei de taxis del parc, a la vora del Planell d'Aigüestortes, direcció cap a l'Estany Llong, uns 3,9 quilòmetres. L'Estany Llong és un llac d'origen glacial, de 7,43 hectàrees i 12 metres de fondària màxima, que es troba dins del Parc Nacional d'Aigüestortes i Estany de Sant Maurici, a 1.999 metres d'altitud, al terme municipal de la Vall de Boí, a l'Alta Ribagorça. Orientat est-nord-est, el nom li ve de la seva forma. Situat al peu del Portarró d'Espot, a l'est, recull les aportacions de les Pales de l'Estany Llong, al nord, Colomers d'Espot, al nord-est, el Barranc del Portarró, a l'est, la Vall del Pixarrani, al sud-est, i el Boll de les Corticelles, al sud. Desaigua pel seu extrem oriental, on neix el riu de Sant Nicolau. Els vessants obancs o humits per sota dels 2.000 metres creixen importants boscos d'avet. La Mata de València és la vetosa més important dels Pirineus. El grup més important d'espècies de la flora del parc pertany al tipus eurosiberià, és a dir, les plantes pròpies de l'Europa central humida. La fauna del parc, encara que és molt interessant, es comporta discretament i no és gens fàcil d'observar. Cal molta paciència i una mica de sort per poder observar les espècies més emblemàtiques que hi viuen. De les aproximadament 200 espècies de vertebrats que tenen el seu hàbitat en el parc, n'hi ha gairebé dues terceres parts que són aus. Algunes de les més importants són el gall fer, la perdiu blanca, l'àliga daurada, el voltor i el trencalòs. Però també s'hi poden veure pallarengues, el picot negre, la gralla de bec vermell, la pela roques, la merla d'aigua, entre moltes altres.
Els mamífers més representatius són l'isard, l'ermini, la marmota alpina o la daina i el cabirol, que també van ser introduïts durant la segona meitat del segle XX. Entre els amfibis, el tritó pirinenc és significatiu per la seva raresa. En canvi, la granota roja és molt abundant. Cal anar en compte de no molestar l'escurçó, un rèptil de mossegada verinosa, però que no ataca mai si no se'l provoca. A les aigües del parc, la truita comú ha de compartir l'espai amb altres espècies piscícoles o leptones que van ser alliberades anys enrere pels pescadors. L'interior del parc ofereix una magnífica representació de la geologia dels Pirineus. Aquesta roca és de l'espècie Petronius vacunis vulgaris. Les roques predominants, granits i pissarres, són molt antigues i es van formar durant l'era primària. Aquests materials tan antics van aixecar-se del fons del mar durant l'orogènia alpina a l'era terciària, donant lloc als Pirineus actuals. Però, sense cap mena de dubte, qui imprimeix el caràcter geològic del Pirineu Central són les successives glaciacions del Quaternari, que van cobrir aquestes muntanyes d'extenses glaceres que davallaven desenes de quilòmetres avall. Thank you.
fer la cotxera posada, eh? Bon profit! Ara més gent que aquí, gràcies! Tinc bona tassirà! Llavors, un d'aquest xiquet de cabut. Gràcies, bon dia! Els estanys, les cascades, els pics esmolats i les crestes vertiginoses, així com la forma d'U de les valls, són un record de l'acció erosiva d'aquestes antigues glaceres, de les quals avui en dia només en resten uns petits i relictuals exemples en el Pirineu aragonès. L'aigua és la principal protagonista tant pels característics meandres d'alta muntanya com per la gran concentració de llacs, riuets i cascades. Aquest parc conté la zona lacustre més important dels Pirineus. La temperatura mitjana en el parc oscil·la entre 0 i 5 graus. L'hivern d'alta muntanya és molt fred. A les parts altes, durant més de 4 mesos, les temperatures no pugen de 0 graus. Les precipitacions anuals estan entre 900 i 1.300 mil·límetres, repartides en uns 150 dies de precipitacions. D'aquests 150 dies, com a mínim 100, la precipitació és en forma de neu. L'ús ramader dels prats d'alta muntanya, que avui pertany al parc,
es remunta a molts segles enrere, quan era l'activitat econòmica principal d'aquestes contrades. Actualment, la ramaderia ha perdut gran part de la seva importància a l'economia local, que ha passat a estar basada en el sector dels serveis turístics, tant a l'estiu amb el Parc Nacional com a l'hivern amb les pistes d'esquí. De tota manera, durant l'estiu, els ramaders locals encara deixen els seus animals a la muntanya perquè pasturin lliurement. Ovelles, cabres, vaques i eugues són les espècies que exploten aquestes pastures d'alta muntanya.